El Consell adoptarà mesures per a recolzar els ajuntaments i sectors econòmics afectats pel temporal. Així ho ha anunciat el president de la Generalitat, Ximo Puig, durant una reunió en l'Ajuntament de Benicarló amb responsables del dispositiu preparat per a fer front a l'emergència. Puig ha agraït la ciutadania la seva responsabilitat i el comportament magnífic mostrat davant l'episodi de fortes pluges i ha demanat que es mantinga la prudència, ja que encara no ha finalitzat. Per a nosaltres, sempre, en qualsevol emergència, el més important és intentar que no hi hagi danys a les persones. Des d'aquesta perspectiva s'ha actuat, s'ha prioritzat i fins i tot per això s'han pres mesures en tota la comunitat valenciana en aquests moments per tal de garantir la seguretat de les persones, suspenent classes i en algunes activitats. El president ha destacat que una vegada més ha funcionat la bona coordinació entre forces de seguretat, ajuntaments i administracions estatal i autonòmica.